El meu nom és Alejandro Montalbà. Soc alumne de Biotecnologia i a continuació vos contaré un poc sobre el meu projecte, Bioremediació d'espais naturals, la biotecnologia com a eina d'aprenentatge i conscienciació. La idea principal del projecte és transmetre què és la bioremediació i com pot aplicar-se per reduir la contaminació d'espais naturals. Això s'ha dut a terme en diferents activitats. La primera va ser una pràctica de laboratori, on sembraren tant microorganismes que podem trobar a l'ambient com soques de bacteris i llevats que ens van facilitar des del grup d'investigació en regulació del cicle celular en eucariotes. La segona activitat va ser una gincana i la posterior elaboració d'un pòster sobre la bioremediació. Aquesta activitat és la que es va adaptar per poder desenvolupar a Expociència. Finalment, aquesta tercera activitat, un teatre de titelles temàtic de la bioremediació, va ser la desenvolupada per els xiquets de secundària i traslladada finalment als xiquets i xiquetes de primària. I fins ací aquest projecte. Moltes gràcies per la vostra atenció.